Bon vespre, és dimarts 15 de novembre. Defensem-nos i tens tot el dret, respecta'm i tens tot el deure. Aquest és el lema de Sabadell en el marc del Dia dels Drets Humans el 10 de desembre. Aquest matí s'ha presentat la programació d'enguany que pretén posar en valor els drets i deures de la ciutadania. Torna la panera solidària de la Fundació Atendis, la més gran de Catalunya. L'entitat ha presentat la que serà la seva 11a edició de la iniciativa que porta el nom Més que una panera. Els beneficis van destinats a les persones amb discapacitat intel·lectual. Enguany, tots els productes inclosos estan valorats en més de 10.000 euros. En esports, aquest dimecres, el Club Natació Sabadell inicia el seu periple a les Champions de Waterpolo, rebent el Ferencváros hongarès en el primer partit de la fase de grups de la màxima competició europea. Un repte que jugadors i entrenador assumeixen amb il·lusió i confiança. I en cultura, l'escriptor i periodista Víctor Amel ha presentat el seu nou llibre a Sabadell, una novel·la anomenada Si yo me pierdo, sobre un viatge que Federico García Lorca va realitzar a Cuba, una estada de 3 mesos que van canviar-li la vida al poeta. Defensem-nos i tenim tot el dret, respecta'm i tens tot el deure. Aquest és el lema de Sabadell en el marc del Dia Internacional dels Drets Humans el 10 de desembre. Aquest matí s'ha presentat la programació d'enguany que pretén posar en valor els drets i deures de la ciutadania. Sabadell commemora un any més l'efemèride de la Declaració dels Drets Humans aprovada el 10 de desembre de 1948. En aquesta línia, aquest dimarts s'ha presentat la programació amb una 20ena de propostes per donar a conèixer i sensibilitzar entorn als drets humans a la ciutadania, també als més petits. Que hi haurà horaris diversos per adaptar-nos a tothom i també per fomentar una mica també la conciliació i també arribar a espais diferents, perquè el que volem és que la sensibilització en relació als drets humans doncs, ja comenci des dels més petits i que arribi a qualsevol altra persona de la vida adulta. L'acte institucional d'enguany, en format de taula rodona, tractarà sobre el dret a l'habitatge i el dret a la bona administració, dues de les qüestions que més preocupen la ciutadania de Sabadell, que demana empara a la Sindicatura de Sabadell. L'acte se celebrarà el dimecres 21 de desembre a 6:45 de la tarda a la Casa Duran. Perquè al final jo crec que la ciutadania, per poder defensar els seus drets, els ha de conèixer. I aquest dret és un dret bastant desconegut, però està en l'arrel de totes les vulneracions de drets a la nostra ciutat. En commemoració del Dia Internacional dels Drets Humans, un any més, es pintarà un mural urbà per deixar constància del compromís municipal amb els drets fonamentals de les persones. Enguany, el grafit serà una de les façanes de l'IES Les Termes i estarà dedicat al medi ambient. S'inaugurarà el proper 12 de desembre amb la presència del seu creador, Honorio Osuna, de l'Associació d'Art Urbà Artefacto. Entre la 20ena d'activitats programades, també s'inclouen en el programa de drets humans la celebració del Dia Internacional per a l'Eliminació de les Violències envers les Dones, el 25 de novembre, així com el Dia Mundial de la Sida, l'1 de desembre, o el Dia Internacional del Voluntariat, el 5 de desembre, entre d'altres. I torna un clàssic del Nadal, la panera de la Fundació Privada Atendis. Enguany, la iniciativa arriba a la seva 11ena edició amb un lot de productes valorat en 10.000 euros. L'entitat l'ha presentat aquest matí a la seu de Sabadell Comerç Centre, un dels col·laboradors. La Fundació Atendis ha presentat aquest dimarts la que serà l'11ena edició de la iniciativa solidària Més que una panera. L'objectiu és recaptar recursos per destinar-los als centres i serveis de l'entitat en benefici de les persones amb discapacitat intel·lectual. Sabeu que això és una forma, diguem-ne, de percebre uns diners, poder, diguem-ne, tenir aquesta participació solidària de la gent a través d'una cosa que és la panera. Una panera, diguem-ne, que ja dic, va començar fa 11 anys i que en tot aquest temps pues, ha anat, ja és part ja de la tradició de Nadal. La iniciativa tornarà a comptar amb el suport de Sabadell Comerç Centre, l'Escola Illa, que ha estat l'encarregada de dissenyar el cartell, i l'establiment Xaviot, on actualment està exposada la panera. Una panera enguany valorada en 10.000 euros i que compta amb productes molt atractius. És una macropanera. Aquest any, una vegada més, el que us dic, 121 col·laboradors. Crec que us hem posat, no?, allò de dir, què té la panera? Què té?
No ho llegiré tot perquè, diguem-ne, que hi estaria massa estona, eh? Però, home, com allò el top 10, no? Una Smart TV impressionant, cafetera, bici, patinet elèctric, un robot, un xec regal de temes d'Apple, de Matlle Origen, per 200 euros de l'esclat, no? Omplir la compra. 150, Leroy Merlin 150 euros més, impressionant de comerços a més, eh? De molta qualitat, lots de cosmètica, lots més tradicionals de Nadal. D'altra banda, hi haurà 10 sortejos extraordinaris. El premi seran dinars o sopars per a dues persones. En les 10 edicions celebrades fins ara, Atendis ha recaptat més de 135.000 euros. Jo crec que és important i s'ha de posar en valor que els nostres comerços de la ciutat no només es dediquin a fer caixa, diguéssim, a final de mes, sinó que s'impliquin més enllà, no? I que, per tant, col·laborin en projectes com aquest, com tants d'altres que hi ha a la ciutat. En aquesta edició, la mirada està posada en aconseguir arribar a les 10.000 butlletes venudes. Cadascuna tindrà un preu de 2,50 € i el sorteig es produirà el 28 de desembre. La Junta de Govern local celebrada aquest dilluns va aprovar la fase 4 del projecte d'urbanització del Parc de les Aigües per instal·lar el mobiliari urbà i la zona de jocs. El projecte d'urbanització del Parc de les Aigües ha fet un pas endavant amb l'aprovació inicial de la fase 4 en Junta de Govern que inclou la instal·lació de mobiliari urbà i jocs infantils. Una part del mobiliari serà el resultat del reciclat de diversos materials. Doncs amb una part, no, que segurament està més de moda, que és tots els temes d'economia circular, de reutilització dels materials. Hi ha una part del mobiliari urbà que el que fa és recuperar el mobiliari urbà que ja existeix, adequar-lo i, per tant, donar-li aquesta segona vida. I, en concret, són 48 bancs que ja tenim en el magatzem municipal i d'altres processos de reciclatge. D'altra banda, el projecte també inclou la instal·lació de jocs infantils, entre els quals hi ha un rocòdrom, una rampa d'escalador i pont de Tibet, un tobogant, una escala de corda i un gronxador, entre d'altres. En aquesta licitació només s'han inclòs els jocs infantils més habituals. En una propera fase també es licitaran jocs d'aigua. El projecte ja ha superat bona part del procés i, malgrat encara el tram final, no estarà enllestit abans del 2023. Quan ho estigui, el Parc de les Aigües serà un pulmó verd de 70.000 metres quadrats al barri de Can Llong, amb l'aigua i el verd com a protagonistes. Tindrà nous espais d'ombra, de passeig i de repòs. I els usuaris dels autobusos de transports urbans de Sabadell podran gaudir de millores als sistemes d'informació d'aquest servei, fet que els permetrà saber la ubicació en temps real dels autobusos i conèixer també possibles incidències. Transports urbans de Sabadell modernitzarà els sistemes d'informació a temps real del servei als seus usuaris, així com el conjunt d'equips i programaris que permetin posar al dia i millorar la gestió del transport urbà de la ciutat. Els canvis es duran a terme després que la Junta de Govern local hagi aprovat aquest dilluns la contractació d'un nou sistema d'ajuda a l'explotació. El fet de tenir més dades ens permet, a nivell de polítiques públiques, poder avaluar millor el que fem i aplicar els canvis si així ho decidim, i també saber si hi ha algunes línies que poden estar molt sobrecarregades o s'han de, al contrari, dimensionar millor. El nou sistema garantirà que la TUS disposi de les eines adequades per millorar la regulació i la gestió de la flota i la qualitat del servei. A més, informarà els viatgers de les possibles incidències en el servei en temps real i subministrarà aquesta informació perquè es difongui per altres mitjans, com sistemes d'informació en parades, l'aplicació mòbil o internet. La renovació es durà a terme per raons d'obsolescència dels equips i del programari. Tot i això, si es considera adient, es reutilitzaran els equips actuals. El pressupost de licitació del nou contracte aprovat per la Junta de Govern local supera el 1.200.000 euros. Aquesta actuació es troba en el marc dels fons Next Generation. I Sabadell ja es prepara pel Nadal. Els llums nadalencs ja presideixen diversos carrers de la ciutat. L'alcaldessa Marta Ferrés va denunciar diumenge a les seves xarxes socials el robatori de material de la instal·lació de les llums a la plaça Doctor Robert. Afortunadament, es va poder identificar els culpables i recuperar aquest material. La nit de diumenge, la policia local va vigilar la zona. L'encesa de l'enllumenat nadalenc es durà a terme el 26 de novembre en un acte que se succeirà a tres punts diferents de la ciutat. A les 6 de la tarda al racó del Campanar, a les 7 a la plaça del Pi i a les 8 a la plaça de la Creu de Barberà. Aquest any Sabadell es redueix una hora la durada de l'encesa per reduir un 16% el consum de l'energia.
En esports, aquest dimecres el Club Natació Sabadell inicia el seu periple a les Champions de Waterpolo rebent el Ferencváros en el primer partit de fase de grups en la màxima competició europea, un repte que jugadors i entrenador assumeixen amb il·lusió i confiança. El Club Natació Sabadell encara una setmana dura amb dos partits de màxima exigència. El primer serà aquest dimecres a les 7 de la tarda a la piscina de Can Llong davant el Ferencváros en l'inici de la fase de grups de la Champions. Un rival que l'any passat va finalitzar la competició com a tercer classificat i que no els hi posarà les coses fàcils als de Quim Colet. Competir, sobretot competir, intentar guanyar, òbviament, el major número de partits possibles, però sabem que és difícil, que aquí hi ha els millors equips d'Europa i que porten molts anys aquí, no com nosaltres, que relativament acabem d'arribar. Hem de ser competitius setmana a setmana, quan tenim setmanes netes, com hem tingut amb el Barcelona, també amb el Barcelona, però a partir d'aquesta setmana comencem doncs, cada dimecres, dissabte, amb partits de màxim nivell i, evidentment, no podem descuidar tampoc la nostra lliga. Aquest, però, no serà l'únic compromís d'una setmana molt exigent i és que dissabte el Sabadell rebrà el vigent campió de la màxima competició europea, el Pro Recco italià, en la final de la Lens Super Cup. Palabras mayores, pero a la vez ambiciosas. O sea, creo que no se puede pedir nada más. No hay mejores equipos, bueno, sí que los hay, pero a corto plazo no hay mejores equipos. Entonces, el que no se sienta motivado y el que no esté cachondo, pues oye... Que no venga. Els sabadellencs inicien el seu periple a Europa amb humilitat, sabent d'on venen, però també amb il·lusió i confiança en fer un bon paper. I deixant de banda el waterpolo, aquest dilluns el conseller del Centre d'Esport Sabadell, Àxel Torres, va visitar l'Arlequinat de Televisió Sabadell Vallès. El periodista sabadellenc va fer un repàs a l'actualitat, deixant una interessant reflexió sobre la primera federació i l'estat actual de l'entitat arlequinada. És que si ara mateix no ve ningú, el nostre sostre és aquest. És a dir, lluitant per no baixar a segona ref. I si l'Esteve no hagués vingut fa 5 anys, no haguéssim viscut un ascens a segona divisió, que és dificilíssim, que jo crec que un ascens a segona divisió a Sabadell s'hauria de celebrar en el context actual com, com una Champions League. Òbviament que és molt important el que ha fet l'Esteve i és molt important el que necessitem que faci més gent que entri en el futur. I abans de l'entrevista amb Àxel Torres, l'exjugador del Sabadell i actual jugador del Numancia, Dani Sánchez, va ser protagonista del programa. El malagueny es retrobarà amb el conjunt arlequinat aquest diumenge a Los Pajaritos, on el Numancia rebrà el Sabadell en una nova jornada de la Primera Federació. Un partit per a Dani Sánchez molt important. Partido importante para los dos equipos, sí. Estamos en una situación que, bueno, sí que es verdad que es complicada, pero creo que todavía queda casi toda la temporada, que hay muchos puntos por resolver, hay muchos partidos y, bueno, sí que es verdad que se va a ver un partido súper bonito donde los dos equipos intentarán llevarse los tres puntos. A la seva etapa com a arlequinat, Dani Sánchez va disputar 30 partits en què va assegurar ser la millor temporada de la seva trajectòria professional. Y qué decirle, ¿no? De Sabadell, al final yo creo que para mí ha sido el mejor año de mi carrera. Era feliz tanto deportivamente como todo. Y compañeros que ahora mismo sigo manteniendo, nos llevamos todos los días. Y bueno, yo ya lo sabéis, ¿no? Yo a Sabadell siempre estaré agradecido y le tengo un cariño enorme. I en cultura, l'escriptor Víctor Amela ha presentat el seu nou llibre a Sabadell, una novel·la anomenada Si yo me pierdo, sobre un viatge que Federico García Lorca va realitzar a Cuba, una estada de 3 mesos que van canviar-li la vida al poeta. Víctor Amela presentava aquest dilluns a la llar del llibre la seva darrera novel·la Si yo me pierdo, sobre un viatge que el poeta Federico García Lorca va realitzar a Cuba. En una llibreria plena a vessar, Amela va presentar la novel·la acompanyat dels periodistes Xavier Rossell, que el va ajudar en l'escriptura del llibre, i Manolo Garrido, així com el poeta Adel Pereira. Con todo lo que reuní me di cuenta de que era necesario explicar esa historia de la felicidad de Federico en Cuba. Y increíble, pero está aquí, lo he hecho. Así que gracias por ese día, Xavi. Yo me acuerdo de la cara que pusiste cuando te lo dije. Yo te expliqué, digo, tienes que hacer la novela sobre, no una historia, digamos, académica, ni... ensayo. No, o sea, tienes que hacer una novela con
con pinceladas un poco fantasiosas, otras no. Si jo me pierdo combina el narrador en tercera persona que relata què fa Lorca a Cuba i la veu de Mel en primera persona resseguint les seves passes. I és que el periodista va viatjar en repetides ocasions al país llatinoamericà per poder escriure el llibre. De fet, la sorpresa de la tarda d'ahir va ser l'anunci de que l'autor està organitzant juntament amb Rossell un nou viatge a Cuba, aquest cop acompanyat d'una quinzena de lectors que els vulguin acompanyar als llocs que es descriuen a la novel·la. De moment, encara hi ha qüestions a tancar, com el preu, però la intenció és gestionar-ho a través de l'agència de viatge sabadellenca Careva. I ara a l'informatiu parlarem de música, concretament de country, perquè tenim amb nosaltres un músic que ha guanyat un premi a Texas en aquesta modalitat de música, Josep, bon vespre. Bon vespre. Explica'm com va anar aquest certamen que es va celebrar el mes passat. Doncs mira, va ser un certamen que es va celebrar a Marshall, Texas. Hi havíem estat nominats gràcies a, sobretot, la publicació del primer disc, Lost in the Fields, que vam fer fa més o menys un any, l'octubre del 2021. I arrel d'això ens van nominar en diferents categories per premis que otorga aquesta organització de la ciutat de Marshall, a Texas. I vam anar cap allà, juntament, no vam poder anar tota la banda, però vaig anar-hi amb el meu productor, l'Aleix Garriga, de Sant Feliu de Codines, i tots plegats, juntament amb una banda d'acompanyaments que ens posaven allà, doncs vam actuar, vam fer quatre cançons del repertori, i aleshores el jurat el que feia era valorar les diferents propostes d'arreu del món i escollir les que més els hi convencien. Què ha suposat per tu rebre aquest guardó? Doncs ha suposat, primer de tot, que et reconeguin, molta il·lusió, perquè que et reconeguin amb un estil com aquest, el lloc on tothom a l'imaginari tenim, no?, que ha nascut, doncs fa molta il·lusió i també és una gran injecció de moral i de força per seguir treballant i aprenent cada dia més en aquest estil, seguir fent més discos, el segon disc el tenim ben a prop, i evidentment ha suposat una repercussió que fins ara no havia pogut ni somiar aquí a Catalunya. He tingut entrevistes com ara aquesta. Us estic molt agraït, de veritat, perquè és una forma molt, com us ho diria, molt senzilla d'arribar a molta gent que fins ara no teníem, no? Per això sempre és molt agradable estar amb entrevistes com aquesta, i és el que també ens ha servit de molt aquest premi. A banda d'això, el que sempre m'agrada explicar també és que, més enllà d'un premi, el que hem aconseguit allà és sortir amb una experiència molt valuosa, i és el conèixer la gent d'arreu del món, perquè allà hi havia propostes musicals de música country, però des de Malàsia fins a Eswatini, Canadà, Mèxic, altres llocs d'Europa, i conèixer aquestes persones i veure que quan apareix una guitarra a l'ambient comencem a tocar i és com si ens coneguéssim de tota la vida, doncs et fa pensar que la música realment és un llenguatge universal i que uneix a les persones i que en aquest món li cal molta més música. Realment aquest ambient, no, que comentes, és com el que estem acostumats a veure a les pel·lícules allà a Texas? Ah, el que és la societat, sí, realment, si no heu anat mai als Estats Units, feu-ho perquè veureu que esteu dins d'una pel·lícula. Realment és molt curiós, no sé si ells quan venen aquí tenen aquesta sensació, però nosaltres sí, no? Per culpa o gràcies a Hollywood. I sí, evidentment, carreteres llargues, cotxes grans i una manera de viure i de treballar molt diferent a la que tenim aquí. Tant. I en el sentit de la música, trobes que allà es valora molt més aquest estil que aquí? O... Sí, allà en general la cultura de la música en directe està molt més arrelada que no pas aquí i molt més valorada que no pas aquí, i evidentment dins del que és la música country aquí a Catalunya és molt, molt minoritària. Una de les coses que m'agradaria aconseguir gràcies a aquest premi també és donar-la a conèixer a molta gent d'aquí a Catalunya que, sempre m'agrada dir-ho, no és conscient que li agrada la música country perquè l'associa amb unes coses que després quan l'escolta diu, oh, però això és country també. I m'agradaria també aprofitar el premi per difondre aquest estil aquí a Catalunya que, evidentment, com tu deies, no és tan popular com allà. Has tret ja el primer disc que ara farà un any, un no? any aproximadament, sí. I estàs a punt de treure el segon. Com vas començar el món del country? El món del country vaig començar als anys 90, perquè és quan jo era adolescent en aquella època, i han passat molts anys, i va ser quan vaig començar a escoltar música, i a través del meu germà doncs, vaig escoltar música country. D'ençà d'aleshores he fet bastantes iniciatives per promoure aquest estil aquí a Catalunya, he creat portals per aprendre'n els orígens, els estils, per aprendre a ballar-lo també, i he recordat a grups locals que fan aquest tipus de música, fent fotografies, he fet una mica tots els papers de l'auca, i d'uns anys ençà, més o menys 6 o 7 anys, he començat també a composar cançons i més endavant doncs, a fer-les en directe, no? amb la banda que m'acompanya, els Folky Tongues. I el motiu no ho sabria explicar realment, és com un, de vegades ho dic també, és com un virus que em va entrar al cos, però aquest cop un virus bo, que espero que es propagui per tot arreu, i em transporta, m'acompanya molt. La música country és un estil que acompanya,
que sí que té l'etiqueta de ser un estil trist, de lletres així de perdedors i de que t'han deixat i... Però en el fons, quan passes èpoques que tots en passem, no? de més de baixón, també necessites algú que plori al teu costat, no? I la música country això ho sap fer molt bé. I tornem una mica al premi, aquest certamen, com vas arribar fins allà? Perquè realment no és fàcil, no? Només amb un disc i amb una trajectòria molt llarga, però a la vegada curteta també, que et nominin i que et coneguin, no? En aquest sector. És un... Aquí jo crec que sí que tot... No ho sabem bé, realment, sent una resposta breu no t'ho sabria dir. Jo crec que ha estat més gràcies a internet, de tenir a través de les xarxes socials contactes en comú, suposo, amb les persones que s'encarreguen de fer aquest escrutini de les propostes musicals d'arreu del món, fan de vistaires, i aleshores van topar amb el primer disc que vam publicar, i aquí a hora ha vingut tot plegat. De propostes nominades n'hi havia moltíssimes, la diferència està en que només podien optar al premi les propostes que anessin fins a Texas i toquessin en directe les cançons del seu projecte, no? Vulguis o no, avui en dia, per sort o per desgràcia, tothom pot sonar bé en un estudi, no? Amb quatre parets, amb tot controlat, tallant allà on t'ha de tallar, corregint les coses que s'han de corregir, i defensar-ho en directe, doncs no és ben bé el mateix, i per això també ells no només valoren un projecte publicat, sinó que vagis fins allà i ho presentes en directe. Doncs bé, Josep, moltíssimes felicitats i moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. I avui dia de cel enterbolit i temperatures que es mantenen a ratlla. El company del Servei Meteorològic de Catalunya, Xavi Soler, ens ofereix ara la previsió del temps per a les properes hores. Hola, què tal? Al llarg de la jornada d'aquest dimarts ens ha creuat un sistema frontal que podem veure en l'evolució de les imatges de satèl·lit. Aquí el tenim amb tota aquesta nuvolositat que ha deixat estones el cel una miqueta ennuvolat. De cara a aquest dimecres, tot això ja serà història, malgrat que al matí encara quedaran alguns intervals de núvols, sobretot baixos cap a punts de l'interior, i amb una davallada significativa de la temperatura. De cara a la tarda, el que esperem són més ullades de sol, malgrat que encara hi haurà bandes de núvols alts que deixaran el cel una mica entre i temperatures màximes que també refrescarà una miqueta més l'ambient. De cara a la resta de setmana, dijous una jornada força assolellada en el conjunt de tot el territori. De cara a divendres es confirma el canvi de temps, baixada de temperatures, algunes precipitacions i de cara a dissabte més sol, però amb un ambient clarament més fred. De moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya. I això és tot. A continuació, no us perdeu un nou programa de Lo fem possible amb Marlo, que nosaltres tornem demà amb tota l'actualitat. Moltes gràcies i bona nit.